Hola, soc Ferran Martínez, soc psicòleg, especialista en psicologia clínica, psicoterapeuta i educador, i la meva trajectòria està lligada a la infància, a l'educació de la infància i de l'adolescència, treballant fa més de 30 anys. Vaig a donar 2 xerrades este curs acadèmic. Una d'elles és l'assetjament i ciberassetjament, per aturar l'assetjament entre iguals, a l'escola i a casa. Per això no només parlarem d'assetjament escolar, sinó també de ciberassetjament, que ara en el confinament, evidentment, ha estat un dels temes que ha sensibilitzat molt a molts pares, que des de casa han hagut aquesta problemàtica. L'objectiu és conèixer i aprendre què és l'assetjament escolar, què és el ciberassetjament a casa, i treballar valors, actituds adequades, control de conductes agressives, intimidatòries i sobretot el despreci a les diferències socials, sexuals o ètniques. L'abordatge i consells, evidentment, ajudaran també als pares que ja estan patint aquesta situació en els seus fills, com a qual donarem una sèrie d'estratègies perquè puguin vèncer aquestes situacions. L'objectiu és, evidentment, que aquest assetjament s'ature i vagi, evidentment, desapareixent de la societat, perquè no deixa de ser un problema social. L'altre curs és la família com a agent i salut emocional i personal i social. L'objectiu és entendre el marc emocional on es mouen els adolescents, aquest creixement, aquesta evolució, i veure que aquestes actituds de vegades que ens poden desbordar o aquests conflictes no deixen de formar part d'aquest canvi. A vegades volem que passin de la infantesa a l'edat adulta com un interruptor, i no, és un procés. Amb la qual el que abordarem és aprendre a manejar emocions desbordades, evidentment resolució de conflictes de forma constructiva, aprenentatge d'estratègies alternatives al càstig, buscar solucions motivadores des de les capacitats i no des de la problemàtica, perquè a vegades tendim més a veure els problemes dels nostres fills i no fixar-nos tant en les capacitats. I des de les capacitats, evidentment, podem treballar tot el que, evidentment, els hi manca als nostres fills. Hasta així, jo espero que us pugui interessar este curs, us animo a apuntar-vos i, a pesar de les circumstàncies que estem vivint, jo crec que podem fer els cursos en prou normalitat i espero que pugueu treure profit de tot el que donarem en els diferents cursos que donarem. Gràcies i hasta pronto.